I del 24 al 30 de novembre arriba una nova edició del Gran Recapte i el Banc dels Aliments fa una crida a participar en aquesta 15a ja edició. Es necessiten, calculen, unes 18.000 persones voluntàries per animar a fer les donacions i coordinar els punts de recollida. L'Economat de Vilanova serà un dels beneficiaris d'aquesta iniciativa solidària que arriba en un moment complicat, marcat per la inflació. Espais com aquest de distribució veuen amb preocupació un increment de la pobresa i com l'ajuda és més necessària que mai. Són els últims lots de productes que arriben a l'Economat de Vilanova i la Geltrú procedents de la Unió Europea, que aposta ara per fer un canvi de model en el programa d'entrega d'aliments i que fa preveure un escenari molt difícil a punts de distribució com aquest. A Vilanova l'any passat més de 2.700 persones es van beneficiar d'aquest servei de productes bàsics i d'higiene per a persones vulnerables. Per l'Economat hi passen ara dos cops al mes 600 famílies i les perspectives de futur no són bones. Ara portem 8 anys d'Economat, pràcticament. 8 anys i potser estem en un dels pitjors moments. Per què? Per diverses raons. Primer, perquè el que és la pobresa ha augmentat a Vilanova, un 20% segons les dades que tenim, de famílies amb necessitat. Per una altra banda, la pujada de preus que estem tenint, una gran part dels productes els comprem. I per últim, i no menys important, sinó molt important, és que la Unió Europea aquesta setmana és l'última vegada que ens porta a menjar no a Vilanova, no, a tots els bancs d'aliments. O sigui, la Unió Europea deixa d'enviar aliments als bancs d'aliments. Per tant, és un repte a veure com enfrontem l'any que ve, no? Des de l'Economat els preocupa la finalització dels ajuts europeus i confien que amb una bona gestió de la compra, buscant el millor preu i altres alternatives, hi puguin fer front. Des del Banc dels Aliments ja han alertat que aquest nou criteri pot provocar que 200.000 persones a Catalunya deixin de rebre suport en alimentació. I en aquest context complicat ja està en marxa una nova edició del Gran Recapte d'Aliments que tindrà lloc del 24 al 30 de novembre, amb donacions monetàries i donacions físiques d'aliments i que es presenta assegurant més necessària que mai. Hem de pensar que tot el que es recollirà amb els diferents supermercats, tot ve cap aquí a l'Economat. Per tant, això ja ho vull aclarir perquè a vegades la gent pregunta i on va el que d'allò? O sigui, tot ve aquí. Realment la gent a vegades pensa, bueno, i de què servirà que comprem mig quilo de macarrons o un quilo de no sé, d'arròs, no? Pensem que entre un gra de sorra i un altre gra de sorra s'arriba a fer un castell de 40 tonelades que arriben en 2 dies aquí a l'Economat. Hi ha un percentatge molt alt, podríem parlar de més del 40% llarg, que són el que se'n diu vilanovins de tota la vida, persones d'aquí i famílies normals. Normals són totes, però vull dir famílies que tenien una situació econòmica normal, que per algun problema o bé perquè una parella amb dos fills, que algú s'ha quedat sense feina, o una separació. És que a vegades veiem els usuaris com algo estrany. No, ens pot passar qualsevol. Des dels bancs d'aliments fan una crida al voluntariat de cara a aquesta 15a edició del Gran Recapte per estar als supermercats els dies 24 i 25 de novembre. Les persones interessades a cobrir alguns dels torns poden fer la inscripció per internet. A Vilanova són 25 els establiments on es recolliran aliments, 75 al conjunt del Garraf.